Hola, sóc l'Arcadi Alibés, periodista esportiu des de fa més de 40 anys i volia dir-vos que jo també mantinc sempre el català. I el mantinc per una senzilla raó, simplement perquè crec que és el nostre dret i el nostre deure com a catalans. No hi ha idiomes de primera divisió i de segona divisió. Tots els idiomes són igualment respectables i, per tant, cadascú ha de parlar el seu idioma a casa seva. I l'idioma propi de Catalunya és el català. Per tant, jo crec que els catalans hem de parlar sempre, hem de mantenir sempre el català. A més, també crec que ho devem una mica als nostres avantpassats, com a mostra d'agraïment i de respecte i d'homenatge a tot el que han fet durant els últims segles en què no ho han tingut fàcil i que tot i amb això han mantingut viu el català tots i els molts pals a les rodes, per dir-ho finament, que han tingut durant tot aquest temps. Per tant, jo crec que a Catalunya els catalans hem de parlar sempre el català. Una altra cosa és que ens trobem amb un foraster que està de pas i que no l'entén, aleshores sí que, evidentment, el primer és l'educació i la comunicació i aleshores sí que hem de canviar. Però a Catalunya i amb la gent que viu aquí, els catalans hem de parlar sempre el català. Jo mantinc sempre el català. I tu?